El procés d'acampada, la veritat és que se remunta a fa un any, pràcticament, perquè vam fer en Madrid, a través de la Comunitat de Madrid, vam poder fer un laboratori escènic d'investigació que vam centrar en el tema de la capacitat i la incapacitat. Aleshores vam arreplegar a un grup de persones molt diverses, algunes amb diversitat funcional i altres sense diversitat funcional aparent o com a mínim no diagnosticada, no? En aquesta cosa de que tots tenim la nostra diversitat. No? I vam fer un procés d'investigació tots junts durant un període llarg de temps. Això va provocar una experiència i uns materials que amb el temps s'han evolucionat en la peça que veurem cada setmana en el temps, el dissabte i el diumenge, que ja és el treball acabat, acampada, el dispositiu escènic, millor dit, que veurem el cada setmana.